Informació d'una campanya molt interessant. Feliu Carme. Hola, bon dia. Estem en plena campanya de declaració de la renda i ja fa molts anys que hi ha, dins de la campanya aquesta, la possibilitat de fer objecció fiscal. Des dels anys 80, l'Arcadi Oliveres ja va començar a fer objecció fiscal a les despeses militars i en els darrers anys el Consell per la República també ha fet el que en diu prou monarquia, que seria fer una objecció fiscal per les despeses que ens costa la repressió. Això és un acte de desobediència civil. És dir, jo no estic d'acord amb la monarquia, no estic d'acord amb la repressió policial, no estic d'acord amb la repressió judicial, tot això ens costa cadascú 300 euros. Doncs una part, no cal que siguin tots, una part d'aquests diners no els pago a l'Estat, en coherència amb què jo no vull contribuir amb els meus diners a pagar aquestes despeses que ens reprimeixen o a pagar unes despeses militars que el que fan és matar a persones. Llavors, per fer això, es tracta de, primer que tot, no acceptar l'esborrany que ens ve de la declaració d'Hisenda directament. Si fem nosaltres la declaració d'Hisenda, hem d'anar en aquest full, qui vulgui se'l podrà quedar, amb un apartat que es diu retencions i altres pagaments a compte. I dins d'aquest apartat, que són les últimes pàgines de retencions i altres pagaments a compte, a la casella 505 o 606 es pot imputar allà una quantitat, perquè són les úniques caselles que es poden introduir una quantitat, que nosaltres recomanem que sigui poca, però que siguin moltes persones que ho facin. Poca vol dir que pot fer 1 euro, pot fer 10 euros, pot fer 10 euros per la monarquia i 10 euros per les despeses militars i omplir les dues caselles. I un cop has omplert aquesta quantitat a la declaració, el resultat final es veurà disminuït amb la quantitat que tu hagis posat. O si t'han de retornar diners, es veurà augmentada amb la quantitat que tu hagis posat. Aquesta declaració, si la fas tu o te la fa el gestor, li has de demanar que te la imprimeixi, tenir una còpia de la declaració impresa. I després, la quantitat que tu has posat com a objecció fiscal és una cosa que nosaltres donem la cara, no en tenim per què amagar-nos, ho fem públicament. I per tant, fem una transferència al lloc on creiem que és més adequat dipositar aquests diners. Pot ser al fons republicà, pot ser a una ONG, pot ser a un projecte de pau, i amb el comprovant, conforme has fet la transferència d'aquests diners en aquest lloc, la declaració impresa, el comprovant de la transferència i una carta dirigida a la ministra d'Hisenda amb les teves dades, dient jo em declaro objecció fiscal, amb això ho has d'enviar a Hisenda. Bé aquí al carrer Riego, a Sabadell, per registre, o bé enviant-ho per correu certificat al Ministeri. Tu ho fas? Bé, una cosa, si ho feu pel gestor, no, tampoc cal portar-la, o sigui, el gestor us pot enviar exactament la declaració com fa sempre, i vosaltres l'únic que heu de fer és enviar la carta al Ministeri d'Hisenda amb el comprovant del que heu pagat. Si feu una declaració, doncs hi haurà un pagament. Si feu un pagament objecció només per prou monarquia, hi ha un pagament que posaríeu a la carta, i si feu el prou monarquia i feu el d'armament, personalment jo el que faig és fer dues cartes, una per un i l'altra per l'altra, amb el pagament de cada un grapat. Això ho envio, a les cartes aquestes les envio certificades i em quedo el comprovant del certificat i una còpia del que he pagat, perquè si em diuen que no és veritat, jo tingui una còpia conforme puc ensenyar que sí. I això és tot, vale? En aquests casos, quan fem desobediència, hem de ser conscients que et poden perseguir. Hisenda
comprova, sembla ser, una quarta part de les declaracions. Pot ser que et toqui i que et facin una paral·lela. Si et fan la paral·lela, ells diran no ens consta que vostè ens hagi ingressat aquests diners. I tu pots fer un recurs dient no, jo us vaig enviar transferència, aquests diners conscientment no els he ingressat a vostè, sinó que els he ingressat a tal lloc i per tant em mantinc amb la meva objecció fiscal. Si fas aquest recurs, Hisenda et comença a fer uns interessos de demora, et comença a fer una multa i com a màxim et pot representar que hagis de pagar el doble de la quantitat que has objectat. Si has fet 10 euros, tot aquest tràmit s'acaba havent de pagar 20 euros. Per tant, diem que sigui una quantitat simbòlica, però la feina que els hi representa i quan tu vas a Hisenda i els hi expliques que ho fas per convenciment i perquè vols donar la cara, és una satisfacció, és un entrenament, és una manera d'anar-se entrenant a fer actes de desobediència i de coherència amb el que un pensa, que encara es pot acabar fent una altra gestió. Tot això es comporta temps, comporta una dedicació, però és un joc. Pots anar a l'Agència Tributària Catalana i en lloc de pagar a l'Agència Tributària Espanyola, tu ingresses els teus diners de la declaració de renda que has de pagar a l'Agència Tributària Catalana. L'Agència Tributària fa de dipòsit i al final de la temporada l'Agència Tributària encara ara ho paga a Madrid. Però bueno, ja és un problema de relacions entre les dues agències tributàries. De moment, tot això fa que agafin musculatura l'Agència Tributària Catalana, agafin temps i dedicació a l'Agència Tributària Espanyola, que els hi surt més car fer tots els tràmits per 10 euros que no pas els que tu hagis de pagar una multa de 20 euros. Això, si algú té ganes de fer-ho o vol fer-ho, es pot posar en contacte amb mi, ja surt el telèfon en el grup de la plaça, vol dir que m'ho podeu dir i ja us explico tot el que necessiteu que no tingueu clar. Vale? Quin és el teu nom? Jo, Carme Salvans. Sí, és que